Bé, anem a fer avui l'explicació dels instruments del període clàssic i abans de començar, bàsicament, vos conté, bueno, ara dic que el que fica el llibre, però bàsicament podríem dir que d'aquesta organologia de les instruments del classicisme, el fet més destacable possiblement siga la irrupció definitivament ja del pianoforte com a instrument un poquet de referència a l'hora pues, fonamentalment de composar i després ja veurem també que com a element bàsic dels instruments de la música de cambra. Va ser l'instrument de teclat que a partir d'aleshores va ser l'instrument de referència. Evidentment el pianoforte del classicisme no és el piano d'avui en dia, però sí que se li assembla molt. I algú em preguntarà, bueno, quina és la diferència fonamental entre el pianoforte i el clavecí, que és l'instrument que un poc predomina al barroc? Pues, fonamentalment, la principal diferència és que per primera vegada la persona que executa el teclat d'una peça amb el pianoforte va poder regular la intensitat del so que produís. És a dir, que en el clavecí tu era independent en quina força apretares la tecla o les tecles, el so sempre va sonar exactament igual en quant a intensitat. Per contra, amb el mecanisme de... bueno, primer, amb el fet de que l'instrument siga de corda colpejada i no de corda pinçada, i segon, amb el mecanisme de masellets que s'instaura en aquest instrument, pues el que es va aconseguir bàsicament és que jo puga en la mateixa tecla, regulant la pressió que faig a l'hora d'apretar, aconseguir sons més forts o més febles. I això, des de luego, va possibilitar sobretot l'ús de l'instrument en la música de cambra, que recordem és la música que més es gasta en l'època. És a dir, que nosaltres avui en dia la percepció pot ser que estigui un poquet distorsionada pel fet de que, clar, quasi tota la música que escoltem d'esta època és música orquestral, però en aquella època recordeu que per a escoltar una orquestra hi havia que pagar diners i quan més gent estiguera tocant, evidentment més diners hi havia que pagar. Aleshores eren molt més freqüents els concerts amb grups reduïts, és a dir, amb grups de cambra, que no amb grups orquestrals. I evidentment en els grups reduïts el piano era un poquet el que feia el paper de l'orquestra. Per això us dic que este seria un poquet el fet més destacable. En quant a instruments, ara després anem a passar fer un xicotet repàs al que es diu el llibre, el que més destacaria és que l'orquestra, a poc també, es va fer un poquet més gran, incorporant nous instruments i establint-los com a base de l'orquestra. Ja no va ser únicament el grup d'instruments de corda, sinó que se van afegir prou instruments, sobretot de vent fusta, majoritàriament. Val? I després pues sí que la millora tècnica en alguns instruments i fins i tot el naixement d'alguns, com per exemple el clarinet, que sí que és cert que tenia un precedent en el Salomó, però realment quan naix i s'incorpora a la música orquestral i també de cambra és en aquesta època, fonamentalment amb Mozart, encara que Haydn també ja el gasta. Bueno, doncs anem a veure el que ens diu el llibre, així que eh, passe a projectar el llibre. Bé, estem a la pàgina 90 i diu així el contingut del llibre. Has de saber que en aquesta època es consolida la formació de l'orquestra, que recordeu que havia nascut al barroc, mal, augmenta en nombre i atorga especial atenció al colorit i a la sonoritat de cada instrument. D'alguna forma, este seria, juntament amb l'increment del número de músics que té l'orquestra, el fet més destacable, que es van a buscar diferents sonoritats en l'orquestra i que no predomina sempre la sonoritat de la corda, que és el que passava un poquet al barroc. Val? Bueno, respecte a la família de la corda, podem dir que dins de la corda puntejada se continuen gastant fonamentalment la guitarra i també l'arpa. Bàsicament el que fa és reduir-se el número d'instruments que es gastaven, que era prou més nombrós en èpoques anteriors, i queden pràcticament aquests dos instruments com els únics que de forma habitual es van a emprar en la música fonamentalment de cambra. Ja vos dic que aquests instruments queden relegats bàsicament a la música de cambra perquè els instruments de corda punxada, per desgràcia, no sonen molt forts. Aquesta és un poc la raó per la qual se gasten poc en grans formacions, com per exemple l'orquestra. De corda colpejada, com ja us comentava, el més destacable és l'erupció del pianoforte, diu així. Pel que fa als instruments de tecla, cal assenyalar que el clavecí barroc passa a ser substituït de forma progressiva pel pianoforte
inventat en 1710 i la mecànica del qual, martells de fusta que colpegen les cordes, significa una autèntica revolució, ja que a diferència del clavecí, el piano possibilitava que l'intèrpret poguera graduar la intensitat del so i exercir major o menor pressió sobre les teques. Però hi ha que dir que, encara que és veritat que el pianoforte, millor dit, se inventa a principis de segle, realment el seu ús no s'estén entre els professionals de la música, bàsicament, que són els compositors i també els intèrprets, fins a l'època del classicisme. És molt coneguda el fet de que Johann Sebastian Bach, que passava per ser un dels millors intèrprets de teclat del moment, pues se li va donar la possibilitat de provar el pianoforte, perquè en vida de Bach ja era un instrument conegut, i a Bach no li agrada gens la sonoritat del pianoforte. Després escoltarem, si a cas, com sona i veureu que és una sonoritat un tant dura, val? Però bueno, més que res, el rebuig de Bach està en que no estava tan desenvolupat tècnicament com ho estava el clavecí. Aleshores sembla ser que pues, els mecanismes dels macellets pues, no estaven encara massa sofisticats. Hi ha que dir que el piano, tal com el coneguem avui en dia, pues és un instrument més del romanticisme. I aquesta època del classicisme sí que és una època de transició. Però en qualsevol cas ja vos dic que a partir de Haydn i, per suposar, en Mozart, tots els compositors són coneixedors de les bondats d'aquest instrument i s'han passat ja del clavecí al, eh, al pianoforte. Pràcticament ja no hi ha ningú compositor de classicisme que escrigui música per a clavecí. Tots s'han de cantar ja per el pianoforte, que els serveix primer com a element de composició i també com a peça, diguem, de domini o instrument millor dit, del seu domini personal. És dir, hi ha que pensar en aquesta època els músics es guanyaven la vida composant peces, però quasi tots tenien que recórrer també a interpretar peces per a guanyar diners. Aleshores, tots eren generalment bons intèrprets del pianoforte. Val? Bé, en quant a la corda fregada, ahí sí que n'hi ha pràcticament variacions. Recordeu que diguérem que els millors instruments de corda de la història de corda fregada s'han fet al barroc, per tant, poca millora podem tindre. Sí que és veritat que en quant a la forma d'agafar l'instrument, la tècnica és un poc diferent per l'ús de l'arc, val? Se busca més un poc la vibració de les cordes en vegada de que sonaren llisses, val? Però bueno, tampoc és una cosa així no més important. Diu així que està integrada per aquells membres de la família del violí i utilitzats al barroc, és que no n'hi ha canvis, i d'aquesta època correspon l'actual divisió en violins primers, violins segons, violes, violoncels i contrabaixos. Fonamentalment, la divisió entre primers i segons, perquè el nombre de violins en l'orquestra era molt més gran del que era la resta d'instruments i per tant tenia sentit el dividir el paper assignat als violins en dos veus. Val? Bueno, diu com a recordatori més important de tota aquesta primera part que l'instrument de corda que comporta una novetat en el classicisme és el pianoforte. Recordeu-ho, per favor, que això és important. Bueno, passem a la família del vent, i la família del vent es diu que a principi del període clàssic l'orquestra estava composta en aquesta secció per oboès i trompes. No és exactament així, s'incorporaven més instruments, però que, diguem d'una forma més bé regular, aquests són els instruments principals. Jo crec que el fagot també s'estava prou, encara que sí diuen que no. El que passa és que el fagot no apareixia tenint un paper propi, sinó que normalment el que feia era la veu del baix continu, és a dir, el que feia era doblar la veu que feia bé el clavecí o bé les veus greus de l'orquestra, fonamentalment els cellos i els contrabaixos. Aleshores, sí que en el classicisme sí que té una identitat pròpia o separada d'aquest baix continu, que per cert desapareix. Bé, continuem i diu, no obstant això, a poc van anar incorporant-se altres instruments com la flauta travessera, l'harmònica i les trompetes. Lo de l'harmònica, per favor, ho tacheu, perquè jo crec que sí s'han equivocat i el que volien ficar, no sé quin instrument seria, però desde luego l'harmònica no és un instrument que aparega. Val? La flauta ja estava incorporada de vegades, igual que les trompetes, però no d'una forma general. Sí que és veritat que en aquesta època, sobretot l'ús de la flauta és molt habitual. El de les trompetes també, però un poc menys. I com a novetat d'aquesta època apareix dins de la família del vent fusta el clarinet, va ser l'instrument més novedós de l'època, i comença a articular-se regularment el fagot. Llavors, més que comença a articular-se regularment, el que comença a utilitzar-se regularment de forma independent a altres veus que feien els instruments de l'orquestra, el baix continu. Val?
Total, que resumint, així queda establida la formació de la secció de vent en flautes oboes, clarinets, fagots, que no sé per què no l'han inclòs ahí, per favor inclogueu-lo ahí, afegiu fagots, o fagotes si voleu ficar-lo en castellà, trompes i trompetes, val? Serien els instruments que formen part de l'orquestra. En les peces vocals també s'incorporen els trombons, però únicament per a doblar les veus masculines, és a dir, no tenen una independència i no serà fins el romanticisme que Beethoven l'incorporarà ja definitivament, crec que és la tercera sinfonia, però ja vos dic que això ja és una qüestió més del romanticisme. Val? Bé, doncs continuem, la pàgina següent, i de la secció de percussió, doncs, poqueta cosa. Com a novetat, comencen a utilitzar-se com a elements de precisió rítmic dos timbals, ja això ja ho havíem dit en el barroc, val? Normalment van estar afinats en la tònica i en la dominant perquè la funció dels timbals no va ser únicament rítmica, sinó també harmònica, i aquest seria un poquet l'element que li dona aquest privilegi respecte a altres instruments de la percussió, com citen així, com són el triangle, els platerets, el bombo, el tambor, que se van a gastar únicament ocasionalment per, com diu així, donar color tímbric a l'orquestra. Per exemple, ara mateix es recorda la Sinfonia Militar de Haydn, la número 100, en la qual en el primer moviment, no, me parece que és en el segon moviment, no sé si és en el segon o en el tercer, Haydn incorpora pues, els triangles, els platerets i el bombo, me pareix que és, per donar-li aquest aire militar a la sinfonia. Però ja us dic que és un recurs tímbric més que res, és a dir, en les orquestres com a instrument per a marcar el ritme, però també per a col·laborar en la definició harmònica, el que es gasta són els timbals. Val? Podem dir també que l'orquestra, perquè això no ho diuen, val? Però que l'orquestra augmenta de nombre, com això ho diuen al principi, val? I passem d'aquestes orquestres que comentaven que tenien entre 15 i 20 músics, com a molt, del barroc, a orquestres que en l'època de Mozart pues ja podem parlar que estan en torn als 40 músics, una cosa així. A aquest respecte, diguem que l'orquestra que més destaca en aquesta època, la més coneguda, és l'orquestra de Mannheim, que el mateix Mozart va visitar per conèixer-la i a partir d'aquesta visita pues, va incorporar a les seues sinfonies una sèrie de recursos, del poeta de Mannheim o la introducció l'ús, millor dit, de crescendos o sea, de crescendos i diminuendos, ¿val? Però bueno, ja vos dic que aquestes coses simplement és com a cultureta general, perquè és un poquet més elaborat el, el fet este, no és el millor tan remarcable. Però bueno, això és la part un poquet que explica el llibre i ara el que vaig a fer per acabar l'explicació és mostrar-vos el vídeo dels instruments del classicisme, continuant un poquet ai, no més. La sèrie que havíem iniciat ja en el Renaixement, després incorporarem el barroc i anem a veure els instruments del classicisme. Vos he de dir que no me sembla que aportem molt, perquè la veritat és que tampoc n'hi ha molts instruments nous, però bueno, ja que tenim el vídeo este, pues anem a veure-lo i el comentaré un poquet, ¿vale? A veure si... Vale. El primer, més que un instrument, així parla d'un grup d'instruments, el quartet de corda, ja veurem que aquesta agrupació, la del quartet de corda, va ser un poquet l'agrupació de referència en la música de cambra i se va gastar moltíssim en aquest període. És veritat que també se gasten duos, es gasten trios, també quintets, però l'agrupació preferida és esta, la que està formada per dos violins, una viola i un violoncel. Val? De fet, és la base de la composició orquestral en moltes ocasions. D'acord? Bueno. Dos violins, pues d'alguna forma li donen un poc de preeminència a la part aguda. Val? Llavors dic que s'ha de gastar moltíssim. Ja parlarem quan parlem de formes instrumentals, que és una forma molt important del quartet de corda.
Bé, com a instrument de corda puntejada, doncs si té l'arpa, val? Es tocava a soles o és acompanyada d'altres instruments molt freqüent, els duos de flauta i arpa, per exemple, fins i tot Mozart en concert per a flauta i arpa, val? L'instrument novedós, que és el clarinet, una evolució de Salomó, esto barroc, bé, les peculiaritats d'aquest instrument que estem veient és que és un clarinet d'època, un clarinet de classicisme, perquè vegeu que les claus estan fetes de fusta, és una cosa molt curiosa, i que apenas té claus, s'incorporaran, l'instrument se perfecciona al llarg del romanticisme, però este serà un instrument del classicisme. Hi ha que dir que Mozart era un amant de l'instrument, li encantava molt, i a més d'un concert espectacular per a clarinet, que jo us recomano que escolteu, perquè és una delícia, el Kegel 622 en la major, val? Eh, pues, té un quintet molt bonic també i té molta música de cambra per a clarinet. De fet, sembla que és un duo per a viola i clarinet. Val? Bueno, el instrument de referència, que és el pianoforte, anem a escoltar-lo. Vegeu com sona un poquet així com metàl·lic, és a dir, que se nota que és un instrument d'època, és un instrument de l'època de Mozart, i se nota que no té la sonoritat del piano, tampoc és el clavecí, però sí que sona un poquet mecànic, i possiblement per això serà perquè per la qual cosa pues, Bach en la seva època, jo imagino que els pianos de Bach encara sonarien pitjor, pues no li va agradar molt l'instrument. Vale? Bueno, escoltem. També com a curiositat, aquest instrument que està tocant la xicona i crec que l'altre que després veurem també, les tecles estan en colors inversos, perquè en l'època se gastava així, és a dir, les tecles negres eren les que se gastaven per a les notes naturals i les blanques per a les notes alterades. Això però com que aquest instrument ja sona molt millor, no sona tan metàl·lic, este és de l'època de Beethoven, és a dir, ja han passat pues, aproximadament, calculem, uns 20 o 30 anys entre un i altre, i el mecanisme ja s'ha perfeccionat, està molt millorat, d'acord? Sembla que... Bueno, ara ja per acabar incorporen dos instruments de percussió que la veritat pues, llavors dir que no té massa sentit. És veritat que són instruments que se gasten en l'època però se gasten molt puntualment. Però bueno, ja que els citen, pues escoltem. Els plats. Curiós perquè els plats, a diferència del que ara es tocant, és dir, l'opció del pla suspès, per cert, esta música que estava sonant no és del classicisme, sinó que és del romanticisme, és d'Edward Grieg, val? Bueno, el que us dia, que els platerers s'utilitzen entrexocant-se. No s'havia ideat la solució del pla suspès que s'incorporarà en el romanticisme com un efecte més de so. Val? Espectacular el concert de Barcelona. I un altre instrument que també es gasta per a donar color, que és el triangle, pues que bé, que sí, que molt bé, però que tampoc es gasta molt en l'època. I des de no es gasta tocant el xic este que està fent una demostració. Val? Normalment el triangle es gasta apoyant-lo, ¿val? O sea, deixant-lo reposar sobre una corda per a que l'instrument ressone més, ¿val? Tinga més ressonància, perquè si tu el suportes en el dit com està fent este xic, el so se talla enseguida. Entonces, per això fa falta fer tants tocs per a que soni, ¿val? Pues bueno, en principi, això és el que ens ensenyen sobre els instruments de classicisme i tampoc n'hi ha molta cosa, més cosa. Val? Pues bueno, deixem així l'explicació i ja està, continuem un altre dia.